Les escoles de València es veuran obligades a tancar a causa de l'impagament. Alberto Fabra, que presideix de la Generalitat Valenciana, els deu 50.000 euros en despeses de funcionament. El deute del Consell és de 50 milions d'euros, que afecta els 225.000 nens i nenes. La situació per l'impagament ja és insostenible i si segueix així es veuran obligats al tancament. Així conclou la circular remesa ahir als pares per la direcció del Col·legi Laic Concertat Ramiro Izquierdo de Castelló. Juny va ser l'últim mes que van cobrar el pactat per la Generalitat, que presideix Alberto Fabra, que els deu 104.000 euros en despeses de funcionament pel període comprès entre juliol i desembre. Però la situació és idèntica en els 450 col·legis concertats de la Comunitat Valenciana. El deute del Consell és de 50 milions d'euros i afecta els 225.000 nens que estudien. M'agrada que tanquin les escoles, perquè, si no, no podrem aprendre res. Nosaltres estem plantejant idees per recaudar fons, apujar impostos, estalviar despeses. Intentarem no tancar cap escola. Aquesta és la situació en què es troben les escoles valencianes. Totes les parts intenten resoldre-ho. Aleix Urbano, Notícies Bescanó, València.